En primer lloc, moltes gràcies a tots els que han col·laborat a fer aquests vídeos, especialment Martí de Rique, que està aquí, en Borja de Rique, que està aquí, i el Xavi també, que ens ha ajudat a dissenyar una mica això, i els altres membres de la taula que han fet possible avui aquest homenatge, que és una mica diferent de les activitats que fem. Matthew Stewart diu molt encertadament, en referència a Narcís Monturiol, però que valdria per Josep Fontana: la història no segueix un argument, és una narració la fi de la qual s'esvaeix en el temps, canviant constantment de forma, exigint revisions del passat, però de vegades alguns mostra un punt fix a l'horitzó, un ideal, com un far en la distància que ens ajuda a orientar-nos durant un temps. Per mi, per nosaltres, Josep Fontana sempre ha estat aquest far. Que s'ha parlat d'Eric Hobsbawm, i no volia deixar passar l'ocasió per explicar una anècdota. Quan va venir a Barcelona el 2007 a fer una conferència, hi vaig anar entusiasmat i havia d'anar amb un col·lega i historiador que aquell dia no em va acompanyar perquè deia que tenia altres coses a fer. I jo li deia: home, però si ve Déu a Barcelona, tu no hi aniràs a veure'l. I vaig publicar un article després dient que Eric Hobsbawm és Déu i Fontana el seu deixeble a la Terra. No puc deixar d'explicar que el col·lega era el Xavi Domènech. És que, clar, era difícil resistir-se a la tentació. Un dia jo vaig anar a veure en Josep Fontana al seu despatx, portava un llibre, i diu: quin llibre portes? I vaig ensenyar el llibre. Diu: ostres, però tu guixes els llibres. Hòstia, va ser dels pitjors moments de la meva vida com a historiador, perquè vaig pensar: hòstia, si ara el mestre, jo el tractava de mestre, segurament l'única persona que li he tractat mai de mestre, em critica això, ho passaré molt malament. Devia veure la cara que vaig fer, de pànic, i diu: bueno, el Vicenç Vives també els guixava. I vaig sortir bastant content aquell dia. La primera, quan vaig ser escollit rector de l'UPEC, jo vaig pensar com pot ser que poca gent li faci cas al que jo considerava el savi més important del país. I vaig plantejar la possibilitat de que cada any trobéssim un motiu per invitar-lo a l'UPEC. A la primera vegada, el 2008, va fer una conferència i es deia Catalunya, el futur des de l'esquerra. Quan va arribar, hi va haver una intranquil·litat, la persona que ho coordinava diu: vine Serrano, que hi ha un conflicte, el ponent està molt empipat. Hòstia, el Fontana empipat, vaig anar cap allà. I deia: jo què hi faig aquí? Què he de parlar? No sé què. I em va agafar un atac de pànic. Quan organitzes coses d'aquestes em veieu entrar i sortir a vegades i és que hi ha situacions que has d'arreglar. Pensa, bueno, ara què ha passat? I vaig veure què passava, vaig intentar no sé què. S'asseu, treu 11 pàgines escrites, amb notes a peu de pàgina que s'havia preparat la conferència com sempre feia. En Josep Fontana... Exacte, sí. Fontana era un home tímid, que li vencia la timidesa amb una mena de posat d'home falsament enfanat. Aquella ponència acabava dient: el futur de Catalunya està avui, com sempre, en mans de l'esquerra. Una esquerra que ha après de la seva experiència històrica que no ha de rendir-se. El 2011 l'Autònoma li nega el doctor honoris causa. Això a molta gent ens va causar un gran impacte. Jo el vaig trucar i vaig dir: home, clar, doctor honoris causa per l'Autònoma, estrelleta de l'UPEC, és un premi, però clar, no, ostres, estic molt agraït, no sé què, tal i qual. I efectivament va venir. En aquell moment a la Junta de l'UPEC era el Xavi i ell va fer una glosa, el Xavi Domènech, una glosa espectacular, i ell es va emocionar molt. Jo crec que és dels moments que jo recordo amb més emoció a la història de l'UPEC. Va dir unes paraules: necessitem molts espais com l'UPEC, ens deia. I de fet, el Xavi, ja que el tinc aquí, sempre t'agrairem haver tret el cap del rei, i el Gerardo també aquí, i de les primeres decisions que prenguessis és acomiadar Quim Torra.
Gran visió, llàstima que no puguis fer-ho ara. Només he acomiadat una persona a la meva vida i només he acomiadat una persona a la meva vida, mai més he acomiadat a ningú i espero no fer-ho mai més. Ibai acaba de president de la Generalitat de Catalunya. Vull dir que tinc una visió que... Bé, el 2012 a l'OPEC van fer la presentació del llibre Por el bien del imperio, un altre moment sensacional en la història de l'OPEC. El va presentar Martí de Riquer. Tenia això escrit abans de saber que vindries avui. El Borja de Riquer. Tenia escrit això abans que vinguessis aquí, que recordo que deies és la política estúpids. Hi va haver un diàleg entre tu i amb Josep Fontana realment extraordinari. Borja, et necessitem molt l'OPEC els propers temps, moltíssim. Després d'aquest llibre va fer El futur és un país estrany. Bueno, el futur és un país estrany, que és el lema de l'OPEC. El Fontana, en la presentació del llibre Por el bien del imperio, va dir aquesta frase, diu: tot apunta a un futur de retorn cap a la privatització total, com en els temps feudals, on potser no pagarem impostos sinó serveis de treball forçat a les empreses propietàries de tots els recursos i tots els serveis de què dependran les nostres vides. Gran frase. Fontana, de totes maneres, jo crec que ha guanyat la batalla sobre les idees del que és Catalunya i quasi tothom es mou en el frame que ell va crear, i que segurament als propers temps encara viurem del marc mental sobre de quin país som i quin país volem ser. Des de les nits dels temps ell va ajudar a crear aquesta idea i va explicitar-la l'any 2015, també la presentació del seu llibre La formació d'una identitat, també un altre moment extraordinari presentat per Joan Manel Tresserras, que després vam saber que Joan Manel Tresserras, sent conseller de Cultura de la Generalitat, també estava empipat perquè no li havien donat l'honoris causa i li va donar el Premi Nacional de Cultura. Hi ha vegades que hi ha com links impensats. Bé, els darrers anys estava molt malalt, jo cada any tenia una trucada molt difícil i sempre la posposava per saber si podia venir a l'OPEC perquè tenia recaigudes, etc. i temia una resposta. El 2017 va dir que participaria en la taula rodona sobre el centenari de la Revolució Bolxevic, no va poder venir, i el 2018 vaig tenir una conversa similar, ja no podia sortir de casa, però em va dir que una de les darreres vegades que havia sortit de casa seva va ser per anar a votar l'1 d'octubre. M'ho va dir amb orgull i emocionat. Fins als darrers moments no va perdre la seva capacitat insumisa de desafecte insurreccional. Una lliçó per tothom. Narcís Roca Ferreres, i acabo, un republicà del segle XIX, inventor del terme catalanisme progressiu, fa 140 anys deia: quan s'ha d'obrir un camí, una carretera en el terreny més muntanyós, feresta i desigual, va un home amb una bandereta a la mà, molt més endavant dels enginyers, i es posa en lo més alt i en lo més lluny que pot a la direcció que ha de portar la carretera o el camí, per assenyalar la línia que s'ha de seguir i el punt on s'ha d'arribar. Fontana ha estat, per molta gent, aquest home, aquest sentinella avançat. Josep Fontana, el mestre, ha estat, serà per molts anys un far en l'horitzó que ens ha guiat i ens guiarà pels camins amples de les alberedes del republicanisme fraternal. En nom de l'OPEC, mestre Fontana, gràcies, gràcies i gràcies.